Quan som petites, volem ser grans. I quan som grans, volem ser petites. No estem mai contentes? La veritat, que si t'he de ser sincera, jo prefereixo ser gran. Sí, jo també. Més que res perquè així faig el que vull. Més que res perquè així puc fer el que vull i quan vull. Perquè, no ens enganyem, ser petita és molt estressant. Ser petita és una professió, La típica professió que no has triat. amb jefes per totes bandes. Jefes a casa, Jefes a l'escola. jefes a les extraescolars. Molt millor ser grans. On vas a parar? Molt millor fer el que vols. Tu diràs. Molt millor ser els jefes. Demà tinc ballet. Jo tinc flauta. Jo flauta em faig els dimecres. Jo els dimecres tinc piscina. Jo piscina no en faig aquest any, m'ho han canviat per bàsquet. I t'agrada? Sí, No t'agrada. la meva família diu que sí que m'agrada. Jo bàsquet no en faig, però faig escacs. I t'agrada? Com a tu el bàsquet. I també faig xinès i anglès. Ah, jo faig àrab i francès. I què és més guai? Per mi o pels meus pares? Per a tu. Per mi dormir, descansar, dibuixar... I per què no fas dibuix? Perquè als meus pares ja no els queden diners i a mi ja no em queden hores. Quin estrès. Sí, per això els dijous faig ioga i meditació, per baixar una mica l'estrès. I és que les extraescolars són un món. Sí, són una vida a part. Però per qui són necessàries? Per nosaltres o per les nostres criatures? Jo és que quan era petita anava a classe de ballet cada tarda i ni se m'acudia replicar la professora. Ara la feina és meva perquè estiguin allà a la barra i que no es pengin com si fossin micos. És que ja no hi ha vocació. Les porten allà per obligació. És que una estoneta d'extraescolar per la tarda et soluciona la vida. Et donen una mica de marge. Encara que per tenir tu una mica de descans, els sacrifiques a ells hores de relax. Els treus hores de joc. Els nens i les nenes m'arriben destrossats. Alguns venen de fer extraescolars a l'hora de dinar. D'altres n'han fet un al col·legi. I després venen a piscina. Per l'amor de Déu, que porten des de les 9 al col·le. Qui treballa tantes hores? De 9 a 2:45 al col·le. Sí, perquè si els vas a buscar per dinar és que et trenca tot el dia. De 2:45 a 6, música. O dibuix, O esports. o acadèmia de reforç. Reforç no, Reforç mai. T'imagines treballar de 9 a 9? No ho fa ningú, això. Bé, sí, ho fan molts nens. Com estàs avui? Estic estressada. Però ja saps què vol dir estar estressada? Sí, vol dir sentir que per més que facis no arribes enlloc. Vol dir viure amb una soga al coll. Vol dir no poder dormir per la nit i no poder llevar-te pel matí. Carai, i què et vindria de gust? Ser adulta. Ui, pensa que els adults en tenim molt més d'estrès. Ah, sí? Doncs no entenc per què. Tenim més responsabilitats. Els adults podeu escollir. No et pensis. Ah, no? No. Jo no he escollit estar aquí. I estic perquè estic cansada de fer coses que no he escollit fer. I com que no sóc adulta, no puc escollir no fer-les per ser feliç. I tenir el temps que necessito per fer les coses que vull fer ben fetes. Ja. Vostè ha escollit estudiar psicologia, obrir una consulta, passar aquesta hora dels divendres amb mi. Jo no. Ja. Vostè vol curar-me quan l'única manera de curar-me és deixar-me no venir i poder descansar. Ho entén per què vull ser adulta? Sí? Doncs deixi'm descansar durant la seva consulta i tinguem la festa en pau. I és que ens empenyem a posar-les extraescolars. En invertir diners en omplir les seves hores. En empatxar-les de coneixements. En perdre diners en hores que els estressen. A veure, no ens enganyem, alguna extraescolar està bé fer-la. Sí, sempre i quan l'escolli el nen o la nena. Però quantes extraescolars fan els nostres fills perquè ells volen? Quants cops preferirien no anar-hi? Perquè volen jugar o descansar i els obliguem en peró de la disciplina. És que és un marrón que no hi vagin. Sí, també és un marrón al gimnàs que fa 3 anys que paga i que no has trepitjat més de 2 cops. És que vaig tan cansada. Què faríem amb tots els diners que se'ns en van amb les extraescolars que els nostres fills no volen fer? Però què faríem amb les hores que ens treuen aquestes extraescolars? És tot un dilema, Un peix que es mossega la cua. un xoc d'interessos.
Carinyo, necessitem estalviar. Hem de treure'ns del Netflix, de l'HBO i de l'Spotify. Perdona? Podríem treure d'un altre lloc, no sé. D'on ho vols treure, si no? Sempre he pensat que la nena i el nen fan moltes extraescolars. Podríem triar unes quantes i... Sí, home. A veure, fan piscina, Per l'esquena, carinyo, perquè va bé per l'esquena. d'acord. Fan alemany, Pel seu futur. d'acord. Fan futbol, Han de fer esport, han d'aprendre a treballar en equip. fan pintura. No sé, aquesta potser la podríem fer a casa. L'art és essencial per l'autoestima. Doncs que no vagin a teatre, que vagin només a pintura. El teatre va molt bé per la timidesa. Doncs esgrima. Esgrima no els serveix per res. Això ho dius tu? Amb l'esgrima es concentren i aprenen estratègia. Doncs que no facin violí i piano, que facin només un sol instrument. I qui els cuida aquestes hores mentre tu i jo estem treballant? Clar, estem treballant per poder pagar totes aquestes extraescolars, que no ho veus? Reconeguem que ens hem tornat bojos i boges amb tantes extraescolars. Exacte! Poder, si no apuntéssim els nostres fills i filles a totes les extraescolars del món, no tindríem tantes hores per treballar i les jornades haurien de ser, per força, més curtes. Sí, perquè és un peix que es mossega la cua. En tots els sentits. Les criatures van estressades, les apuntem a activitats perquè es desestressin i encara s'estressen més. I llavors no rendeixen a l'escola i els apuntem a reforç perquè rendeixin. Els portem al psicòleg, al logopeda, a l'optometrista... O els donem una tablet i encara s'estressen més. Compte, que les extraescolars són necessàries, I poden ser molt motivadores. sempre i quan reforcin l'autoestima del nostre fill o filla, Sempre i quan siguin una vàlvula per nodrir-se, per esvergir-se. per ser més feliços i felices. I què millor per un nen o nena que passar temps amb la seva família. Això és una bona idea. Extraescolars compartides i extraescolars personals. Dies extraescolars i dies de divertiment i avorriment. Equilibri, sempre equilibri. I deixar una mica que facin el que els hi surti dels genitals, encara que només siguin criatures.